Amics i amigues de Gent de Poble, què tal? Com esteu? Avui, una persona espectacular, amb unes idees que flipes per això, ha pogut crear un teatre musical en res. Si voleu veure així com ho ha fet, doncs, entrevista. Un dissabte més, aquí en el podcast Gent de Poble Podcast, avui amb un convidat de luxe que vaig xerrar amb ell. Per de veig agost, però fins avui no ha pogut venir, En Miquel Oliver de S'Imprenta. Miquel, com estàs? Com està, Tòfol? Molt bé, i tu? Molt bé. Encantat, varen xerrar per agost. Sí, Però bueno, fins ara... No sé si ja has acabat els porrerens, que ja has hagut de pegar Sí, a campaners. he hagut de pegar, he hagut de pujar monjos ja. Són com els germans, són dos pobles. Dos poblets. Molt content de que siguis aquí, perquè hi ha una bona història que contar, O que cantar. Que cantar, també. Que cantar també, ara ho mirarem, Miquel, encantat, moltes gràcies per ser aquí. I, bueno, tu qui ets? Jo a Campos me coneixen com en Miquel de S'Imprenta i en els llocs que no són Campos me coneixen com en Miquel de Campos o el de Mallorca, també. O el de ses Illes, també. De ses Illes? Sí. De veig Madrid, ses Illes. Ses Illes. Yo visco una illa, visco Campos. ¿A Campos? ¿Vosotros conocéis Estrenc? Ah, sí, pues. Què sol passar, això? Soy de Campos de Estrenc. Por al lado del tren, que por Reis també passa això. ¿Dónde está Si Porreres? esteu provats. Sí, de vez allà on en Rafa Nadal. Dic, no, entre Estrenc i en Rafael Nadal, bueno, De fet, jo la primera vegada que te vaig veure tu va ser les covetes. Sí. Que havíeu format un grupet amb el meu germà i van venir unes festes de les covetes. Són replegats. Jo te coneixia com en Tòfol de les covetes. Ah, sí? És vera? En Tòfol de ses covetes, no ho sabia. És això. No recordo que van fer com un lletrero. Sí. No recordo aquell lletrero. Sí, per ni verbós. Vas. Us deu replegats. Mordeu-me El meu replegats. germà havia fet un lletrero per replegats. I Sí, ma mare això. vos diran que sou ergats. I va fer canviar. Era una R que tornava. Això me'n record. Sí, jo també que ho record. Va estar bé aquest concert. Van comentar amb en Toni Coll. Sí. No sé si hauríem de fer com un retorn o cosa, tio. Jo també faré el cartell. Vinga, moltes gràcies, Bueno, Miquel, la teva infància, com tires la teva Jo infància? som del 93, som postolímpic, que jo crec que la vida se concebeix abans de les Olimpiades de Barcelona 92 i després tots els que han vengut darrere. I vaig néixer a Campos, un 2 de maig, un dia de la madre, i des de sempre m'ha agradat molt la part cultural que tingui, que pugui trobar jo a la vida. És a dir, la vida és cultura. I vaig anar al col·legi Fra Joan Ballester fins a quart d'ESO, després a l'institut de Miauget, i ja en els meus companys els tornava locos perquè jo només volia crear teatres i crear gales i crear final de cursos i sempre m'ha agradat Ha canviat un aquest poc, això, món. del final de cursos, ara. Sí, Ja no antes és el tenien mateix. un encant, ara vaig en qualsevol cançó, el mateix ball. Sí. Si tu agafes una actuació de qualsevol curs, de canvies la cançó, és Ja el està. mateix. Sí. Antes nosaltres vàrem fer Gris, vàrem fer Cabaret, vàrem fer El llibre de la selva, tot tenia un encant, ara tot és el mateix. Només musical, això. Sí. S'hauran de mirar més Després- com va, no? I de fet, has dit que van néixer dia 2 de maig Son Tauro, i sobre el musical que estrenau, podria ser que fos dia 2 de maig o dia 1 d'estrenau. estrenant dia 2. Això... I és casualitat. Això... I no m'ho havies dit, M'ho va dir el Toni, però. Bueno, perfecte, idò estudiar. I aquí, en el final de curs, ja hi havia això d'hem de fer aquest final de curs com a més musical, més crear, més escènic, diguem. Sí, de fet, jo a segon de batxiller volíem fer 2 verets per viatge d'estudis i tenim un musical escrit però que mai s'ha arribat a representar. Perquè l'Ajuntament que hi havia en aquell moment no me'l va voler pagar el teatre.
Uau. I quin musical era aquest? Havien fet un musical que se de ànimes, Sí. que anava de dos mons, de l'infant i del cel, una parella que s'havia mort en un accident de tràfic i que ella pujava en el cel i ell baixava a l'infant i havien de fer les peripècies per tornar-se a juntar. Uau. I està escrit aquest musical, el que no l'han fet mai. Però t'ho dic, l'Ajuntament d'aquell moment no mos va voler pagar el teatre i mos van dir podeu fer dins el gimnàs de l'institut? No, I no. esperarem que mos Qui pagui sap? qualcú. Qui sap? sap? Qui sap? Qui Lo sap? poden remodelar. Era en playback, eh? Ara en guau, ho i... podries reescriure, no? Se podria reescriure, sí. I una cosa, musical, ara de fet aquest musical que estreneu, se tarda molt a escriure un musical? Aquest musical l'he escrit en 3 dies. Un musical, sense. Sí. L'has escrit en 3 dies. Les cançons estan fetes. Sí? El musical que ara feim és Eres tu, Sí. que està inspirat en les cançons de Mocedades, per tant, les cançons no les he hagut d'escriure. Jo el que he fet és escriure la trama que s'inspira en aquestes cançons. Però en 3 hores. 3 hores no, 3 dies. Això, En 3 dies. Vaig començar dia 10 de gener, un dia després de Sant Julià, havien tornat de totes les festes, i dia 13 l'entregava en els qui m'havien encomanat aquesta tasca. Després en podrem xerrar. Sí, ara després xerrarem d'aquest musical Eres tu. Eres tu. Brutal, vinga, mem. Anem als estudis una altra vegada. I després, bueno, va acabar l'escola, vàrem acabar l'escola, i seguim els estudis, però com arriba el teatre a la teva vida? En el teatre arriba a la meva vida en els 4 anys que fem un extraescolar. Jo tenia 4 anys, eh? Sí? Un extraescolar que se de dansa i teatre. Mos donaven na Xisca Xesca, na Francisca Garcías, Sí? i, és a dir, fem preescolar i cada dia de la setmana, mira, si me'n record, fem els dilluns, els dimecres i els divendres anglès. Sí? Els dimarts, psicomotricitat, i els dijous, dansa i teatre. I ella mos dua cada dijous un conte, el mos contava, i després feia un sorteig per triar els personatges i mos donava 10 minuts o això i nosaltres havíem d'interpretar aquesta història. I me'n record que jo me va tocar fer de Blancanieves, perquè era un sorteig. Miquel Oliver, Blancanieves. Uau. Bé, això eren exercicis. Després, per Nadal mos muntaven un Belén vivent i per Pasco com un ball. Un ball que ja fèiem twist i fèiem un vals i tinc molt bons records. Ho tenim gravat, perquè per si no tinguessin gravat aquestes gravacions que mos feien un pare i una mare, per ja no me'n recordaria, però són vídeos que he mirat tant que no sé de memòria la coreografia i tot el que fa. I va començar així. Després sí que l'any 2003, tu saps que a Campos tenim en Freu. Sí? En Freu el Sebasti de les covetes Sí? i el Sebasti de foc. Sí, sí, bueno, la gent que no sàpiga qui és en Freu, a les festes, la Mare de Déu d'agost, que també cau per 15 d'agost, podeu veure en Freu i tots els seus acompanyants, bèsties, l'esquitxa foc, a Campos. I per presentar aquesta bèstia se va escriure una rondada, que la va escriure la Francisca Riera, i la rondada anava d'un lot que vivia també a les covetes, que no m'hi jovenet. I en aquell moment l'Ajuntament, no sé com, me va triar jo per fer de jovenet. I va ser com la meva primera actuació damunt l'escenari. No va ser la primera obra, però sí va ser la primera actuació. Sí, vaig interpretar un personatge. Vale, això també era la teva primera obra. Vull dir, la que tu ja interpretaves. Sí. Vale. També s'ha de dir que jo, 2 anys abans, l'any 2000, vaig fer el sermó de la calenda matines. Que també vaig voler fer un pic, perquè la gent... Fa molt d'anys que no s'havia fet sermó, i la gent com li va venir de nou, i me van fer mamballetes enmig de la celebració de matines, mamballetes jo més empaguit, passant allà tots cereals, i la gent, per mer fer, me donava la hora bona, però jo en aquell temps
jo era molt empaguidor. I cada vegada que me donaven l'enhorabona era com si me clavessin un punyal. Uau. I sempre que va venir davant em va dir, què vol tornar a fer? Vaig dir, no. No vull que me tornin a aturar pel carrer. I això s'ha perdut ara ja? A què? El sermó de No, secundària? no. Se segueix? Se segueix fent. Se segueix fent. Sí. Jo vaig fer de memòria damunt la trona. De Mercant de la Sibil·la. Ara se fa damunt l'altar. Però era molt guapa damunt la trona. A veure un nen, jo tenia 8 anys, crec que no havia combregat tan sols. I aquesta primera actuació que vares fer, La d'en Freu. la d'en Freu, a on se representava? A Can Perinaci, te'n recordes que hi havia un escenari? A la plaça, La plaça Can de Perinaci, Perinaci. era una plaça molt lletja, però tenia aquest escenari Sí, de bon pedra. escenari, sí. I crec que fins i tot era també per inaugurar com a la plaça. Era de lo primer que se feia damunt d'aquesta plaça. Jo feia de Joanet, Narcís Carriera era la narradora, la Montllorenç era mia. Te'n recordes? El padrí de Neina Mas. El padrí de Nina Armat, sí, Nina és per el seu padrí. No sé Va què fer és. molt d'anys de comèdia, feia de pagès, i no hi havia massa personatges. Hi havia un parell de pagesos que també xerraven per allà, però va ser... I ho vaig passar malament, Sí. És un poc brut el que diré, però jo, antes de sortir, un minut antes, vaig treure tot el sopar darrere la cortina. Uau. És un de... Sense que és a dir, està a punt de sortir i faig... Perdoneu, però Això- està molt nerviós. T'ha tornat a passar o és el moment que ho fares passar més malament, fent una obra? No, jo crec que no m'ha tornat a passar. No. Estic nerviós, però... Però nervis de Nervis del mai se directe. perden. I els dies que fem una gala o fem un teatre, estic molt nerviós que no em poden dir res. I em pega... Però... Nervis del directe, no? Estic com Sempre, sempre, sempre aquest... recordaré aquelles cortines que no m'haig de tocar per l'escenari. Però bueno, com que feia com un nen pobre que vivia per les roques, vaig sortir brut. No passa res. Te vas ficar dins el paper. Ficar dins en Joanet, l'escolet. Vale, representem aquesta obra i seguim estudiant. Després seguim anant a teatre Sí. i seguim estudiant. Va passar que ma mare, no sé com se va enterar, que se van obrir les proves d'accés en el teatre principal Sí? per formar part del coro infantil. I el coro infantil s'ensenyaven els dissabtes i els dimarts te feien una aula de teatre. I vaig passar la prova, vaig anar plorant a fer la prova, jo no volia anar a un coro. Ja cantaven la coroleta infantil Sant Julià de Campos. I en aquell moment no sé perquè Pentur no sabia on anava, no volia anar de cap manera i vaig anar com a la força a fer el càsting, a fer aquesta prova. I les primeres setmanes jo plorava, cada dissabte no volia anar. Però me va enganxar i vaig fer a coro i després anàvem a teatre. I ma mare, el professor de teatre, en Carles Pujol, li va dir és que en Miquel és molt tímid. I a més se va dir, tímid? I se va posar a riure. Perquè jo com me transformava a les classes de teatre. I vaig fer 2 anys en el coro infantil i després vaig canviar la veu. I què fa? La directora, Narcís Camil, i el coordinador dels coros, varen trobar un missatge gravat en el contestador que deien estimades famílies, hem de xerrar amb un parell de vosaltres perquè els vostres fills canvien la veu i per bé dels vostres fills, perquè no se facin mal a les cordes, haurien de deixar el coro. Poden seguir el teatre, però han d'aturar el coro. Una manera molt I va ser sutil. i me va saber greu. Però bueno, el canvi de veu me va durar mig any i el pròxim setembre ja vaig començar en el coro juvenil. I vaig estar fins als 18 anys, que després em vaig anar a estudiar a Barcelona, a fer la carrera. I van fer un parell d'espectacles molt xulos. De teatre ja, per actuar en el teatre principal. No pot fer qualsevol nin. No. I nosaltres tenim aquesta oportunitat d'actuar en el teatre principal de Palma. I des de ben petit veure coses grosses, veure el teatre, veure com A se més, mou. el teatre havia estat molt d'any tancat. Per tant,
jo puc dir que he cantat a la reinauguració del teatre principal. Wow. Molt bé, molt bé. Vale. Després, acabant l'escola, el teatre segueix, Segueix? però després hi ha un moment de que aquí se forma qualque cosa. Se forma companyia de teatre. Sí. Bé, això era mentre jo estudiava a Barcelona. Vale. Tu ja te'n vas anar a estudiar a Barcelona. Vaig anar a Barcelona, I què estudiaves? Comunicació i Indústries Culturals. Comunicació i indústries culturals. Ningú sap què és i jo encara tampoc m'he aclarit de lo que és. I per què això, indústries i Varen comunicació? ser la primera promoció Uh-huh. del 2011. Jo no sabia molt bé què estudiar. Sempre volia... No sabia si periodisme, si audiovisual, sempre m'ha agradat molt fer vídeos, però tampoc no m'ho volia dedicar al periodisme. 100%. Sí. Per tant, el que vaig fer és mirar una per una les carreres que s'oferien. Vaig trobar la Universitat de Barcelona, que posava que era la primera promoció, Comunicació i Indústries Culturals. I vaig mirar un poc el pla d'estudis, hi havia assignatures de teatre, assignatures de televisió, de ràdio, comunicació escrita, comunicació oral, moda, museus, patrimoni. I vaig dir, això és el meu? Jo puc tocar un poc de tot, i hi havia tota una part de comunicació i després aquestes indústries culturals, que tot això, el que t'he dit. I vaig fer la carrera de 4 anys A Barcelona. a Barcelona, Durant a la 4 anys. Universitat de Barcelona. I en el mateix temps, jo sempre he format part tant de la coraleta infantil Sant Julià com a la coral Sant Julià, que és la coral parroquial, i havien de complir 35 anys. Que 35 anys no és una xifra que ningú complesqui. La gent compleix els 25, els 50, etc. Però jo tenia ganes de fer coses, i vaig proposar de fer una cantata. Una cantata sol ser una coral que canta una història. I nosaltres, jo vaig demanar a la directora si, per fer qualque cosa xula, de recopilar les partitures més famoses que la coral havia cantat en aquests 35 anys i crear una història, fer-la en el teatre i convidar actors del poble a escenificar aquesta història. Hi havia una partitura d'en Borac, que és el Nou Món, la Sinfonia del Nuevo Mundo, que la coral cantava el Nou Món. I per tant l'obra se va dir el Nou Món i anava un poc d'una bruixa, era com la Bella Dormiente, una bruixa que havia deixat un reina sense música, després havia raptat la neboda, i la neboda havia de tornar per tornar en aquell poble la música. I van començar amb aquesta obra, després en van fer 2 més per Nadal, i va arribar un Nadal que la coral, per diversos motius, va decidir no fer una obra per Nadal. I vaig dir jo, i si cada any hem fet alguna cosa? No m'apareixerà Nadal? Si no amb qualque cosa. I amb Antoni Coll, que sempre han tingut corolles plegats, i un dia va dir, hem de fer una cosa de gent així que pugui participar, gent jove i tal. I vaig començar a escriure una obra que se va dir Nadal a taula. Nadal a taula començava amb una parella que era Antoni Coll i Naina Manresa, que ara és regidora de l'Ajuntament de Campos. Era ells dos que celebraven Nadal i anaven arribant la família d'Antoni, la família de Naina, i arribàvem a ser 25 persones asseguts a una taula. I quan preparàvem això, m'ho van dir, però i vosaltres, això, en quin nom ho feis? Que sou un grup de gent així, que això, no convendria que creássiu una associació? I vaig mirar com se creava una associació, perquè hi ha una associació de Milers de Menester de 3 persones, president, secretari i tresorer. Nosaltres vam començar amb 5 persones, i va sorgir el que avui és Trenca Espectacle. Això varen fundar en el novembre del 2014 per poder estrenar dia 2 de gener del 2015. Per tant, aquest 2015, aquest 2025, celebram 10 anys, no? 10 anys, la desena temporada, podem dir. Trenca Espectacle. Per què Trenca Espectacle? Jo no t'he dit que quan me demanen de dónde soy, jo digo d'Estrenc. Que mos pot, és a dir, en el món,
Mira, jo tenia un professor que quan me va demanar de on era, perquè jo a Barcelona era l'únic mallorquí. Sí. Totes les altres persones parlaven així i jo parlava en salat. I va dir, de on ets? Jo dic, de Campos. I va dir, Campos. Joan Beny i Estrenc. Joan Beny és el nostre fill il·lustre, que és filòleg, doctor en dialectologia, és director de Sales Lingüístic de domini català, i per tant aquell home coneixia de Campos el seu amic, que era en Joan Beny i Estrenc. I per tant... I tu, després? I jo, el seu alumne. I per tant van cercar un nom que caracteritzés Campos. Per exemple, tampoc m'agraden aquests noms que has de sigles, perquè després has de desmenuçar les síl·labes per entendre el que és. Per tant, trenc, i a veure que jo estava entre trenc acústic i trenc espectacle, però el trenc espectacle me'l donava més joc, trenc acústic eren com més de música o més. I en els estatuts posa associació trenc espectacle, associació per a les arts escèniques. Crec que és així. I també perquè com a trenc volia dir que com a trencàvem en tot el que s'havia fet a Campos, així com una companyia... Com una nova era. Sí, una companyia de musicals actualment no existia. I ja venia a ser una companyia de musicals o ja volien que seria? A la taula va ser un musical. Però amb villancicos, però musical. I ja venia enfocat a musicals, sempre? O arts escèniques, teatre, només teatre, moltes altres coses, només musicals? Una persona me'l va donar un consell, me'l va dir, no heu d'enfocar més arts escèniques, heu de ser una associació capaç de, si voleu muntar un concurs de truites, l'heu de poder muntar. Però jo vaig trobar per fer una associació cultural. Havien d'enfocar en l'espectacle. Això de les truites està bé, però... Se fa molt. Sí. I se fa per la Mare Déu d'Agost. I jo no he vist mai d'això. Fa molt d'anys. Tu penses posar 40 truites en el sol un 15 d'agost. Això està prohibit. Se va enturar, jo crec, per aquest motiu. Clar. No pot parar truites. Ja m'agrada molt fer truites, però tampoc. Concurs de trampó. Se menjaven trampó després. És que... Encara tornarà això, concurs de trampó. Això. Pot fer un concurs de trampó. Bé, se pot fer de moltes maneres, trampó. N'hi ha que fan aquell trossot de domàtica i jo no me'n menjaria per res. Ben petita, el trampó, sempre. Quan vàreu començar a trencar espectacle, així la companyia, diguem, en la gent que hi havia actors i més vosaltres que ho havíeu fundat, quanta gent éreu? És a dir, la primera obra eren 25 persones. Éreu el 25 de la taula? Sí. Vale. I tots aquests 25 com varen entrar? Hi havia gent de la coral, que també tenia ganes de seguir fent espectacles, hi havia altres actors que havien fet altres obres, vam anar cercant un poc d'aquí i d'allà. I ara avui en dia quan sou? És que és un número tan gros, és a dir, qualsevol persona de Campos pot formar part de Trenc. Perquè no només feim musicals que tu hagis de poder cantar i interpretar. Ara, per exemple, el darrer que hem fet en l'estiu va ser una gala de playbacks, i si tu fas playback has de tenir una soltura, però hi havia gent que mai havia pujat damunt d'un escenari. I va pujar. És a dir, qualsevol persona de Campos o de fora poble pot ser. De fet, la primera campanya que vam fer de socis, socis som un centenar. Era tu ets l'espectacle. Perquè tothom pot ser part de l'espectacle. Hem de dir que som amateurs, som amateurs, no som cap companyia professional, això ja ho tenc molt clar. Som amateurs, no ens dedicam a això. Ho fem per un hobby, per passar gust, però el que intentem sempre que surti una cosa digna. Que no surti un final de curs d'escola. I això s'aconsegueix en els petits detalls. Tant en la part artística com en la part tècnica, i se creen bons espectacles. Però no m'acaba de dir, som una associació.
La part tècnica. Som ho teniu amateur. bé, Sí. Teniu bé, la part tècnica. Ho tenim molt bé. Una altra cosa, que és que des del 2015 fins al 2025, quantes coses heu fetes? No t'ho sabria dir. Ventura hem fet 3 o 4 coses per any. Sense interrupció. A la pandèmia no varen interrompir. A la pandèmia varen fer el Pijama Vision, que la gent se gravava des de casa seva i muntàvem... 5 o 6 gales varen fer. Wow. Cada 15 dies faràvem una gala i perquè la gent estàs entretenguda. Wow. Tenim aquell... el nostre lema és que the show must go on, l'espectacle sempre ha de continuar. I varen continuar. Però hem fet moltes coses perquè, per exemple, el primer any van fer Nadal a taula, després varen fer la gala del càncer, la gala Campos canta contra el càncer, com que també la muntava jo, Trenca-Espectacle va assumir com a la producció de Campos canta contra el càncer, i com que aquesta gala va anar tan bé, un dia pel carrer vaig trobar Antoni Coll i van comentar, ha anat molt bé. I si féssim alguna cosa per les festes? Si fèiem un Tu cara me suena? Sí, i d'aquí neix el Tu me sones. Sí. Tu me sones també ha agradat molt. Molt, Ha agradat molt en el poble, però du molta feina. Du molta feina i en aquell moment jo estudiava, no tenia feina i podia dedicar les meves vacances a organitzar Tu me sones. Ara no puc ja. De totes les obres que heu fet durant 10 anys, n'has de triar una. Quina tries? Us treia quin dissabte. Per què? Perquè va ser espectacular a nivell de companyerisme, perquè també era com sempre havia fet obres més corals, de molta de gent, que els personatges no estan tan desenvolupats, i això era ja un musical. Era una obra costumista, estava ambientada a Mallorca dels anys 90, 2000, i anava sobre una cubana que venia a Mallorca a fer feina, i xerrava un poc el tema del tràfic d'immigrants. I era una comèdia que, perquè al cap i a la fi era una comèdia, la gent rea molt, que també tenia un rerefons un poc... Jo sempre, quan escric, sempre m'agrada que la gent pensi, no només fer riure, sinó que tingui un rerefons. Per tant, aquesta obra va ser un èxit, la vàrem fer 7 vegades. Aquest any, aquesta no vàrem anar de gira, després en Conills de la Sala vàrem anar de gira al poble. I també hi participava en Bial Mayans, de Can Pomaret, i després me'l va deixar, i és una cosa que Ventura et secretariaria perquè és una obra irrepetible. Té serrat que van fer un equip molt gros i aquest equip ara és irrepetible. I tothom, quan tots els que van participar els hi treus el tema d'Austràlia, els ulls brillen. I a vegades ho hem intentat. Hem dit, enguany, la darrera vegada que va ser l'any que ve, que feim els 10 anys perquè no feim Austràlia. I cap i a la fi tots... No. Sí, però... No se pot repetir. Recordes allà no i és ben guapo el que poden fer. Hem de recordar, està penjada a YouTube per tothom, tot cerca Austràlia quin dissabte la pot veure. Era una obra que anava acompanyada de piano, en Salvador, el meu germà, tocava el piano, i les cançons estan adaptades, moltes estan lletra, cançons que eren en castellà, adaptàvem en mallorquí. Era com a tot va anar molt bé aquesta obra. I varen dedicar molt de temps a promoció, varen fer un vídeo promocional, una premiere, és a dir, va ser molt especial per molt de motius. Austràlia quin dissabte, mos quedam. Quin dissabte. I després, bueno, Trenca-Espectacle, la forma, tu te'n vas estudiar a Barcelona, la teva carrera, i segueixes estudiant. És a dir, Trenca-Espectacle, el món, el darrer any de carrera.
I també consideres que jo he de fer el treball de fi de grau i consideres que jo havia de muntar la segona gala contra el càncer. Què feim? A què me dedic? A fer el treball de fi de grau o muntar una gala que aquestes gales començava sempre de vegades febrer i se feien per maig, per l'estiu, quasi mig any. I una professora, que va ser la tutora del meu treball de fi de grau, em diu: per què no ho fas d'espectacles? És a dir, no tinc cap alumne que faci el treball sobre espectacles en viu. Per què no ho fas? Però, si vols bona nota, t'has de currar un espectacle. No facis un final de curs. I gràcies a aquesta professora, en Esperança Ferrer, el campus contra el càncer va evolucionar d'una manera bestial. Perquè el primer any havia anat molt bé, la gala de campus contra el càncer, però havia estat un recital de persones que pujaven, cantaven la cançó i baixaven. I va fer posar pantalla, fer vídeos. I jo de, però és que com ho pagam? És una gala benèfica? Agafa sponsors? I van tenir, jo crec que el primer any ja van tenir més 30 sponsors i jo anava amb la meva càmera a fer anuncis a cada negoci. Uau. Anàvem a un restaurant i fèiem que una que cantava se menjava un plat de croquetes. I antes de l'actuació sortia la que cantava menjant les croquetes. És a dir, vaig anar. I jo estant a Barcelona, això són les vacances de Pasco. Jo amb la meva camereta, anant a filmar negoci per negoci, i m'havia d'inventar un anunci per cada un. Sí, perquè potser una era una tenda de roba i l'altra era Exacte. un restaurant i l'altra... I després em va dir, has de posar un ballet, una coreografia, a les escoles de ball si volien participar, i va haver molt de... Hi havia 2 presentadors fixos, però després de sota sortia un que representava no sé qui i també presentava. També el balde, que era en Sebastià Sagreres, i la regidora, que era Inés Nicolau, també feien de presentadors. És a dir, era com a rompre el que sempre s'havia fet, posar damunt l'escenari gent que mai havia sortit a fer un espectacle. I, de fet, vaig treure molt bona nota del treball de fi de grau i vaig estar molt orgullós també De la gala. de la gala. Que precisament va ser també dia d'1 de maig. Dia d'1 de maig. Dia d'1 de maig és un dia molt guapo. Festa a Madrid, molt d'anys consideres que és Dia de la Madre. El Dia de la Madre sempre és el primer diumenge de maig. Si cau en dia 2 també és. I un dia molt guapo, 2 de mayo. El meu Instagram és Miquel 2 de maig. Veus? No ho Tot sabia. en sap. No te tenc. Ara que ho dius, no sé. És bé, crec que no mos tenim. Jo crec que tampoc. Sí. Ara després te seguiré. Que un any vaig fer la broma per Dia dels Innocents de posar que havia nascut el Dia dels Innocents. I la gent que me tenia a Instagram, no, des de 2 de maig. Bueno, estudiem a Barcelona, després m'anem acabant la carrera. Acabant la carrera, jo i l'ús de jo mateix, penso que sortiré de la carrera amb feina. Me poso a tirar currículums, empreses de comunicació, de productores, currículum, em faig fer en el Padrí Jove que tenia l'impremta de Drover, que em faci una carta de presentació. Aquella professora que tenia em diu, has de fer una bobina curricular. Una bobina curricular era un vídeo, com un currículum en vídeo, i jo agafo de tots els espectacles que ja t'ho fent, trossot dels espectacles, un vídeo per tot. No surt. No surt res. No surt res en aquell moment. Tenint la carrera. L'any 2015, en plena crisi, no surt feina. I te dones compte de la realitat. Tu estudies 4 anys, tens una carrera, i no tens feina. I t'havia sortit qualque oferta que no fos del que tu havies estudiat? No, O tampoc no... tampoc. Havia cercat massa.
Senzillament me vaig recórrer tots els productors. Clar, com que havia estat 4 anys a Barcelona, la meva intenció era seguir a Barcelona. Però si no trobava feina, havia de tornar. No podia estar vivint a Barcelona sense feina. Per tant, aquesta tutora, la tutora que m'havia ajudat, que m'havia tutoritzat el projecte, me diu, saps què has de fer? Has d'estudiar un màster de, no sé si serà de direcció teatral. I me diu, hi ha la Universitat de La Rioja que fan aquestes carreres online. Mireu. I jo em vaig ficar i vaig veure que també n'hi havia una altra que era guions audiovisuals i que era un poc més econòmic, perquè estudiar és molt car. És a dir, jo sempre dono les gràcies a mon pare i a ma mare que tot el que han invertit en jo, en els estudis, perquè és molt car. És molt car estudiar. Per tant, vaig dir, això m'agrada igual, faré de guions audiovisuals. Bé, aquella massa va ser gros, perquè no vaig triar teatre. Bé, però, el mateix. Vaig de fer teatre, guions per tele. I vaig estudiar el màster online. I era aquest any que fem Estrella quin dissabte, i clar, els de matins fa classe online, a vegades en pijama i tot, i els hores baixes me n'anaven a ensenyar. Sempre fica't-te dins el paper, I els hores baixes me n'anàvem a ensenyar el teatre escènic que fem Estrella. Però no m'ho va acabar de fer. És a dir, estudiar des de casa teva era un poc monòton. I vaig dir, vull seguir estudiant. Però ja havia fet comunicació, havia fet guions, tampoc no me'n podia anar molt en fora. I sempre la part de protocol, que agrada a molt poca gent, sempre m'havia estirat. I vaig trobar un màster a la Rei Juan Carlos de Madrid, que era màster en protocolo institucional, comunicación corporativa i organització d'eventos, per mi. Vaig dir, això és meu, tinc una excusa per anar-me'n a viure a Madrid. I vaig presentar els papers, gràcies que havia fet la carrera de comunicació vaig poder entrar en el màster, i el màster se fa en un any. Se fa en un any, de fet, les classes acabaven en el març, perquè tu poguessis fer 3 mesos de pràctiques, abril, maig i juny. Però quan va arribar el moment de triar les pràctiques, mos diuen, nosaltres no vos podem oferir cap puesto de pràctiques, vos heu de cercar vosaltres. Només una empresa s'ha posat en contacte amb nosaltres i vos podem oferir un puesto per 50 o 60 alumnes que eren. I el puesto era d'un salón d'eventos que organitzaven comunions, un vini comprat. Bodas, bautizos i comuniones. Sí, jo crec que això. I tota la classe va anar a fer aquella entrevista. I més normal que no m'ho van agafar. Perquè jo tenia clar que volia fer les pràctiques de protocol. Perquè els que ho fem de comunicació acabaven duent les xarxes socials d'una empresa, d'una associació. Jo he estudiat un màster per penjar coses en el Facebook, que alap molt la feina que fan aquests professionals de community manager, però jo no volia fer feina d'això. I cada dia, per anar de casa nostra cap a la universitat, recorríem tota la Gran Via. I jo va a Cibeles, el Palacio de Cibeles, que és la seu de l'Ajuntament. Jo pensava, aquí m'agradaria fer feina. Perquè tu veus que cada dia té un pati molt gros, la galeria de cristal, i fan molt d'eventos allà. Jo dic, aquí vull fer feina. I vaig dir a la universitat, puc fer les pràctiques de l'Ajuntament de Madrid? I vaig dir, si els aconsegueixes tu? I tu què faries per aconseguir les pràctiques d'un ajuntament a Madrid? No té ni punyetera idea que faria. Cercar per internet, Ayuntamiento de Madrid, un teléfono. Vaig marcar, ¿es el Ayuntamiento de Madrid? Sí, atención al cliente.
no, es que estoy terminando el máster de protocolo, me gustaría trabajar en el ayuntamiento de becario. Vale, pues te pasamos con otro departamento. Jo no sé la quantitat de departaments, però arriba a xerrar amb la cap de protocol de l'Ajuntament de Madrid. No sé com ho vaig fer encara, perquè vaig estar un mes cercant. I era una tal Paloma. Jo, Paloma per amunt, Paloma per avall. No, es que en estos momentos no está Paloma. Yo, bueno, pues que me llame. Paloma no telefonava. Tornava a insistir. No está Paloma. Fins que un dia me telefona. Hola, soy Paloma. He estado muy liada estos días. Ya lo entenderás cuando estés con nosotros. I jo... M'han agafat. Jo havia enviat el currículum de lo que volia, jo enviava cartes. I això era a finals d'abril. I jo els hi vaig dir, man, mos recomanàvem fer 3 mesos. I dic, ara què he de tornar? Maig, juny, juliol, què he de fer a Madrid? Jo tenc la cara del càncer, jo tenc els tomassones. I li dic, ¿puedo empezar en octubre? Y me diu, sí. Octubre, noviembre, diciembre y estás hasta después de la cabalgata de Reyes. I jo, perfecte. I jo, sí. I, vos he de venir a veure res? No, tu vens el dia... no sé si era primer d'octubre o no sé. Crec que ja era final de setembre. Tu vens i dius, però no me voleu conèixer abans i res? No. Tu vens. Jo aquell estiu vaig ser feliç. Uau. De I tu saber ja sabies que faria feina que aniries a a fer feina a l'Ajuntament de l'Ajuntament de Madrid. I res, quan va faltar un mes vaig escriure a Paloma, perquè no tu ni se'n recorda. Escriure a Paloma, sí. Y una semana antes, ya se acerca la fecha. Y, no, tú entra por esta puerta, calle, no sé si de la Montera, no me'n recordo. I demana per jo. I tu vas entrar i havies de demanar per la Paloma, no? Me'n vaig a Madrid, me'n vaig a Cibeles. Bueno, es que soy el becario que empiezo hoy. Y busco a Paloma. Bueno, pues sube. Jo ja em vaig perdre. Ningú va venir a cercar ni res. Jo ja em vaig perdre per allà. I arrib i me trobo la famosa Paloma Flores. Que jo li dic que és la meva hada madrina. La meva hada madrina. I n'hem xerrat moltes vegades. I jo, de fet, som el primer i crec que darrer becari de protocol que ha tingut l'Ajuntament de Madrid. Y me dice, no, es que si podemos ayudar a la gente, la tenemos que ayudar. Es verdad que un becario siempre da mucho trabajo, pero a veces nos dan sorpresas i perquè jo acabava de sortir del màster. Sí. És a dir, sabia la teoria de protocol que elles no tenien però, és a dir, uns ajuntaments, encara que que hi hagi diversos departaments, a vegades són administratius que van d'un departament a l'altre. I en aquest cas, la majoria d'elles no tenien estudis de protocol, tenien experiència. I per tant, els hi venia molt bé per tot el tema de precedències, normatives i tot això. I la sorpresa va ser que jo havia quedat a les 10 y me diu, bueno, espera un momento. Me diu que hoy ya tenemos un evento importante. A las 11, recepción de embajadores. Y yo, ¿qué? Sí. Empezarás por esto. Me fiquen dins un cotxe oficial, travessant tot Madrid, és a dir, el camí que jo sempre fa en bus, el feim amb un cotxe Oficial de l'Ajuntament de Madrid, i arribam a lo que és la Casa de la Villa, que és l'antic ajuntament, no sé si és a la calle Mayor, tens la Casa de la Villa, que era l'antic ajuntament antes d'anar al Palacio de Cibeles. I me donen un dossier amb les cares de tots els ambaixadors i el nom. I me diu, tu la porta els has de rebre i que entri. I clar, és que jo que són inglesos, good morning,
els que són francesos, bonjour. I la polonesa? Com jo saluto l'ambaixadora de Polònia? Era una ambaixadora molt... Té un pentinat molt estofat, molt extravagant, sí. Això, Marcena Danzig, això que és... No sé. La vam venir per la plaça. Jo dic, bienvenida, señora Danzig, la estábamos esperando. Pero que bien pronuncias el polaco. Dic, bueno. I res, i se fa una recepció d'ambaixadors perquè se presentava una exposició de dones Nobel. I per tant havien convidat a tots els ambaixadors de... Per exemple, Marc Curie venia de Polònia. I hi havia un còctel que jo vaig engreixar molt, perquè tot de còctels que me donaven. Vaig engreixar. I, com que aquella dona m'havia fet tanta gràcia i jo també li he fet gràcia, s'ha parat conversant jo. Y sí, usted, ¿cuántos años lleva aquí en España? Tal. Yo digo, yo llevo 2 horas aquí. Todavía ni conozco a la alcaldesa. Diu, no. I diu, perquè era Manuela Carmena, se les diu, Manuela, te presento a tu becario. Imagina't, l'ambaixadora de Polònia dient, Ana Carmena, te presento a tu becario, han revoltat de tots els ambaixadors de tots els països. I tu ja... Ana Carmena, 2 besos, encantado que estés con nosotros, i tal. Això va ser la meva entrada triomfal a l'Ajuntament de Madrid. I a partir d'aquí van venir moltes coses. És a dir, na Paloma, que m'han fet molt amics, diu, es que este chico, la primera semana, embajadores, recepción con el rei Felipe, i no sé quin altre event havien tingut també important. I n'hi havia que fa 10 anys que feien allà no havia tocat mai anar a veure el rei, per exemple. I són coses molt... Que t'endús. Que t'endús, moltes coses que també són quasi irrepetibles. Deixaries tot el que tens aquí, inclús tronc espectacle, per anar a fer aquella feina allà? Tòfol. Jo he de dir que sí. S'ha de provar. Jo, per res, no és que vulgui bretar Campos per Madrid. És que Madrid té coses que Campos no té. I Campos té coses que Madrid no té. És a dir, jo anar pel carrer i poder saludar a tothom m'encanta. A Madrid ets un homàs. Però jo dic que estar a l'Ajuntament de Madrid, com que va ser una experiència única, com el que t'he dit d'Austràlia, jo me quedo sempre en coses úniques, irrepetibles. Si me dius, vol tornar a Madrid? Pues sí. També diuen que no tienes que volver nunca en el lugar donde fuiste feliz. Ventura t'hauria de dir que no, a la pregunta. Però hi tornaries. Però de veres que jo hi tornaria. També ha canviat l'equip, també de totes les companyes que hi vaig fer ja no n'hi ha cap, per diversos motius han canviat de departament o de feina, i per tu tampoc seria el mateix. Però si hagués de repetir els 9 mesos, perquè finalment hi vaig estar 9 mesos. 9 mesos? En el gener jo vaig dir, jo no podia quedar-me més. I vaig mirar el conveni i te deixaven fer fins a 900 hores. Pues sí, quédate. I cobraves aquell moment? No. No cobraves? No, però això els era igual si quedava allà. I vaig quedar fins dia 30 de juny. Uau. Molt bé. Quasi un any? 9 mesos. Després vaig fer una conferència a Campos, per les dones companeres que serà 9 mesos en Cibeles. Uau. I vaig contar un poc els principis del protocol, que per molta gent el protocol se pensen que és una recepció amb el rei. Molta gent se pensa que només és col·locar els coberts a la taula. Molta gent se pensa que el protocol és si on les noces poden anar amb Pamela, poden anar de... És veritat que són temes que el protocol social pot tocar.
Però el protocol és posar ordre en el caos i evitar malentesos. No, nosaltres no anem de protocol. Però fas una festa que és un caos. Ningú sap ni on s'ha de col·locar, ningú sap qui ha de pitjar aquell botó perquè soni la música, ningú sap qui ha de donar les sus perquè el camarer surti. Això és protocol, és organització. És organització. Quan fas un protocol d'emergències és perquè crees unes directrius perquè quan passi una emergència tothom sàpiga el que ha de fer. Per això és protocol. És organitzar. És organitzar. No? Organitzar les persones, organitzar sobretot els temps, perquè el protocol faig moltes escaletes, com si fos una obra de teatre. A les 10:05 arriba el rei. A les 10:10 entreu per la porta. I no ha... És a dir, també el protocol té molta part d'improvisació. Però ja improvises damunt una cosa preparada. El que no pots anar a un puesto i començar a improvisar, que te sortirà un bunyol. Te sortirà un bunyol. Per tant, el protocol és fer que les coses surtin bé. I un principi del protocol és larga preparació, corta ejecució. Pots estar un any preparant un acte, però aquest acte no pot durar més d'una hora i mitja. Oh, brutal, això, del protocol. És molt interessant. Un dia haurem de fer un només protocol. Només protocol. Què tal la Carmena? Molt bé. Tenim qualque anècdota? Tenim bastantes anècdotes. Sí. Jo, ja t'he dit, si hagués de triar Madrid i Campos, no sé què triar. Jo sempre m'estia molt i tot el temps que vaig estar a Madrid, cada mes jo venia a Campos. I un dia m'enduen 5 mares, a ma mare me fa una coca de quarto, m'enduen un gató, i clar, jo donava en el meu departament, i l'altre ho duem en el departament de devora, que era ja la secretaria d'na Carmena. Però ho deixava ja, jo, les darreres que hi em menjàs. I un dia, no sé quins premis donaven, va arribar ella, es va fer la foto amb els premiats, surt de la foto y me ve yo y me diu muchas gracias por el bizcocho, me ha gustado mucho. És a dir, era una dona, era una padrina, jo en aquell temps que tenia 25 anys. Era una padrina i ella era molt espontània. Ella mai duia cap paper, feia discursos, ella és jutgessa, sap de lo que xerra, i mai duia res escrit, i era molt espontània. I se va fer, no sé si era Madrid Fusion, de Chefs, i no se li va córrer res més que dir-los als xefs que un dia ell els hi faria dinar. I que dinaríem a Cibeles dins una torre, que no sé per què hi ha una cuina dins d'aquesta torre. I un dia m'hauran dit de pujar perquè heu d'ajudar a l'alcaldessa a acabar de fer dinar. I molt bé, a Carmena, en les sarrietes, perquè ella a vegades venia inclús en metro. Va venir en les sarrietes, va començar a treure fiambreres i en què le podemos ayudar, no? I jo em va dir, corta el chorizo. Això de veure ella. I me'n record que va fer puré de llenties. I sempre, quan me va, sempre se'n recordava de les llenties. I van ser un poc. I també va fer bombons de patatilla. Bombons de patatilla? Que després ma mare me va donar la recepta i ma mare fa aquest bombon de patatilla. Agafes patatilla, normal, les miques, les mescles en xocolata negra, fas aquelles roquetes i poses un poc de sal gruixada per damunt. I són les bombones de Manuela Carmena. Wow. Ella també és molt famosa per les magdalenes. Jo no els he arribat a tastar. Encara. Encara. Els podran tastar o no? Jo no sé quan la tornaré. Un pic la vaig trobar pel carrer de Madrid i vaig dir, Manuela! I vaig dir, eres tu! Eres tu? Eres tu? Com és musical?
Bueno, després, sí que ara avui en dia te dediques únic i exclusivament a l'Ajuntament del poble. Bueno, única i exclusivament no, però la meva feina són càrrecs de confiança de l'equip de govern de l'Ajuntament de Campos, sí. Molt bé. I què tal? Això jo sé que organitzes, o almenys surt de tu moltes idees d'aquestes de l'Ajuntament. Com és organitzar per un ajuntament o organitzar per trencar espectacle? Hi ha molta diferència. Si ho fan amb la mateixa passió, no hi ha cap diferència. L'única diferència és que per l'Ajuntament fas com a part de la teva feina, perquè cobres, i com a associació no cobres. Però, si poses la mateixa passió, tant passes el gust de fer una cosa com l'altra, inclús si és benèfic. Ara, en el desembre, vàrem fer una gala benèfica per València, Sí. que van recaudar quasi 10.000 euros per replantar tarongers. I clar, a vegades no saps fins a on acaba la teva feina, com a ajuntament, com a associació o com a persona voluntària. I després penses, és un bé per Campos. I endavant. Jo tenc qualque dia aquest dilema. Què faig com a ajuntament i què faig com a cultura des de trencar espectacle. Qualcú pot pensar que m'és, però si és un bé pel poble, però també des de l'Ajuntament donant la mà a qualsevol associació que ens demana col·laboració. Per tant, tot el que sigui un bé per la cultura del poble ho faig amb la mateixa passió. No t'ha passat per cap convidant a Carmena a Campos, no? Sí. Yo siempre lo convidaba. ¿Usted conoce Strenk? Sí, la playa, pues. Incluso mi padrina, quan li xerrava a Carme, diu, li has de dir que vengui, podrà estar a ràpida. I jo li vaig dir, alcaldessa, mi abuela la invita. Diu, pues dile que ja era. Però ara han canviat de Carmena per Naixisca. Per Naixisca, per què? Han passat d'una padrina a tenir una germana gran. Molt bé. Així m'agrada. Bé, la feina entre l'equip de l'Ajuntament de Campos... No poden tenir més sort. És a dir, un equip que mos duim tot molt bé, que la feina surt, i si la feina surt, després els resultats se veuen. I no només a nivell cultural, a nivell d'infraestructures, d'esports, d'educació, de serveis socials. És un poble que, no perquè jo formi part de l'equip de govern, que actualment és un poble de referència. Molta gent coneix Campos i coneix la feina que fan la Francisca Porquer i el seu equip. Ella sempre diu que som un equip. Ella mos cuida molt a tots i sempre defensa que una flor no fa estiu. I que som un equip, cadascú dins la seva àrea pot aportar el millor que sap. De fet, jo me va venir a cercar perquè sabia que jo tenia els estudis de comunicació, d'indústries culturals i de protocol. I clar, jo un poc me dedico en aquestes àrees, comunicació, que faig xarxes socials, encara que abans he dit que no m'ho volia dedicar. Me toca fer xarxes socials i per molt de gust. Inclús van crear el diari Campos, fer notícies, i les xarxes les duim molt en el dia a dia. M'encarrego un poc també de la part cultural. Abans la regidora era na Francisca, ara na Carmen Marín, i feim un bon tàndem i preparam moltíssimes activitats culturals. La cultura també se fica un poc dins festes, perquè al cap i a la fi festes també se nutreix de dates culturals, i fins i tot podria dir que feim coses amb esports. Quan hi ha la gala dels esports, ho feim des de la meva vessant d'organitzar una gala. Per tant, tota la meva experiència que he pogut fer en tren, que he pogut fer a partir dels meus estudis, poden donar el seu fruit ara a l'Ajuntament. I després, part de protocol, puc fer quan donem un premis o quan
hi ha les festes patronals que jo intento ficar tot el protocol que puc. Sí, hi ha gent que no li agrada pas la part protocol, però és que és vera, quan tu fiques protocol, saps que aquell acte no pot fallar. Però tu imagina, preparam el pregó i ningú sap qui ha de presentar, en el moment que s'ha de donar el regalo, quan s'ha de cantar l'himne, qui ha de col·locar les banderes, com han d'estar col·locades, com se saben per ordre a regidors. Com és això de com han d'estar col·locades les banderes? Les banderes tenen una normativa. Sí? I canvia si són pars o impars. Uau, haurem de fer un protocol un dia, en sèrio? I és molt fàcil, se fan números. Si tens dues banderes, Sí? u i dos. Per exemple, si vol posar la bandera d'Espanya en la de les Illes Balears. La bandera d'Espanya és u i la bandera de Balears és la dos. Què passa si són tres? No pots fer 1, 2, 3. Fas al mig u, a un costat els dos, i saltes tres, com un pòdium olímpic. I per tant poses la d'Espanya al mig, la de Balears en els dos, com si fos la plata, i la de Campos, sí. Hi ha moltes, per exemple, la bandera europea, que molt d'ajuntaments la posen, no és obligatori, perquè no té cap normativa. La de Mallorca, inclús, tampoc és obligatori. Per tant, nosaltres, per exemple, a la sala de plens, tenim les tres centrades, l'Espanya, Balears i Campos, i després, a dos cornalons, tenim l'europea i la de Mallorca. Perquè és vera que la de Balears i de Mallorca quasi són la mateixa. Hi ha molta gent que s'embua i tot. I això tant ho pot fer amb banderes com amb persones. Hi ha el decreto de precedències, que està molt antiquat, que hi ha l'observatori de protocol que intenta que se revisi, perquè per mi és del 82 i no s'ha revisat. Hi ha càrrecs que, per exemple, en les autonomies han agafat molt més importància en aquests anys i per tant s'han de revisar. L'única cosa del protocol que jo no crec massa és en els tractaments protocolaris. Per exemple, la presidenta del govern és molt honorable, senyora Margalida Proans. Després hi ha ciutats que el bala pot ser excel·lentíssim, però només Barcelona i Madrid. Tu penses, i per què? Perquè na Francisca Porquer no pot tenir el mateix tractament que na Manuela Carmena. I això ho vaig aprendre ja de Madrid. A Madrid no posàvem tractaments. Posàvem senyora Manuela Carmena Castillo, alcaldessa de Madrid. I m'ho llevaven de si un és excelentíssimo, si l'altre és il·lustríssimo. Això és l'únic que jo també, si hagués de jo crear una normativa nova de protocol, això ho llevaria. És a dir, crea com una barrera. Jo som partidari d'un protocol que empatitzi en el ciutadà, perquè si no sempre et diran ai, protocol, això més per reis. No. Protocol, ets tu i som jo. És una... Per exemple, estar aquí és un altre protocol. Tu estàs aquí, tu estic allà. Jo estic aquí. Tu m'has dit unes pautes que hem de seguir. Imagina't que això ho fem, arribam aquí, no tenim ni càmeres, ni m'has posat la botelleta d'aigua. És un caos. Ja he perdut el conill, ja no sé de què serà. No, ara havíem arribat de tornada a Campos, després en seguit de... Sí. I bueno, i ara aquí ja farem una línia i m'ho anirem directament en el musical que estrenau Dia d'Or de Maig. Eres tu. Vamos. Eres tu? A on estrenem? Sí. Estrenem en el Teatre Escènic de Campos, 2, 3, 4 de maig, i hem posat a les 7:30. Cada dia? Cada dia. Hem posat a les 7:30 perquè sigui sempre a la mateixa hora. És vera que Ventura per divendres és un poc après, però van dir que ho faríem així, perquè si no s'embuàs, a vegades la gent després, ai no, me pensava que aquest dia era a les 7:30. Vale. Després poden anar a sopar, que també volem incentivar que la gent quedi sopant al poble, i és una bona hora, dura 1 hora i mitja, per
tant, després de El la 9 lliure... ho tenim llest. 9 i quart. anava De per, posar... sí, perquè després sempre s'allarga un poc. Vinga, Anar a un perfecte. restaurant, un restaurant de campus, i anar a fer després una copa i ja està. I tens una bona baldada. Sí. I, bueno, la copa si has de venir cap a Porreres, ja ha de ser... Després la fas, una aigua. arribes a Porreres, Sí. la fas a Porreres. Has d'anar a un altre puesto. Però bé, això ho poden fer caure bé. A on poden comprar les entrades i sabem el preu? Sí, a la web del Teatre Escènic té un preu de 15 euros, però si feis un grup de més de 10 persones, feim una rebaixa i són 12 euros. Vinga, perfecte. Un grup de 10 persones, de 10 per band, 12 euros. 10.000 porrerenys, ja dins la web, poses la pestanya de Grupo. de grup i ja te... No sé si em pots comprar de més 40. En el mateix comprar. Són 12 euros, sí. Molt bé, perfecte. Tenim Quintent, tenim els dies... Sobre com s'escriu i vull saber si tu escrius un personatge i ja penses en la persona qui el representa, com... És a dir, jo, per exemple, sé que has escrit un personatge i per tu l'has escrit per aquella persona directament. Bé, per respondre a aquesta pregunta t'he de respondre primer com neix la idea d'ara fer un musical. Vale. Com neix, Idoi? Han xerrat abans d'Estalmassones, Tocarà més suena, sempre, les 3 primeres edicions sempre ho fèiem amb gent de campus. Va arribar un punt que no vam trobar més gent de campus que volgués participar. I vàrem pegar un vot i de fer-ho amb artistes professionals de tot Mallorca. I en el quart Amazones va guanyar na Marga Pocovi. I arrel de la seva participació ens vam fer bastant amics. I sempre hem mantingut el contacte, a vegades també ha vengut a participar a vegades contra el càncer, perquè, clar, quedar-nos només en trenc espectacle, fer coses amb gent de campus, també m'ho reduïa molt. Per què no fer-ho amb altra gent de Mallorca? I ella estava encaparrotada de que jo li havia d'escriure un musical. I va resultar que enguany el meu germà Salvador se va casar i ella va venir a cantar a les noces i som a la mateixa taula i musical per amunt, musical per a baix i l'endemà un missatge. És que m'ha agradat molt com has organitzat les noces, però havia posat en aquelles noces tot el que sabia més, tant tema protocol com tema de gala, van fer inclús un mini musical. I va dir, és que vas escriure un musical, això era en el setembre. I vàrem estar, que sí, que no, bé, ja pensau temes, que vols un musical en les teves cançons. I no, pot ser tot el que vulguis, tal, jo no ho sé, ara que no estic inspirat. Jo me passa, jo també m'he d'inspirar, no me diuen escriu un musical i jo puc escriure un musical. I no ho sé, i ara aquí, i ara això. I me telefona el dia 10 de gener. I me diu, que hem de fer el musical? És que no sé quin tema de triar, li dic jo. I jo li dic, que no el fem de Mocedades? I me diu, i per què no? I dic, per què no? Perquè si no s'ha fet ja, és que no se pot fer. Diu, no, si no s'ha fet ja, és perquè l'hem de fer nosaltres. I dic, no, és que jo Mocedades m'agrada molt. Perquè, bueno, Mocedades va sorgir a final dels anys 60, ja ha tingut molt d'integrants, fins i tot ara hi ha 2 grups que siguin Mocedades, i després antics cantant de Mocedades, bueno, va Sergio i Estíbaliz, però també després un parell van formar el Consorcio. I el Consorcio, l'any 2001, va venir a actuar a Campos, a les Verbenes. I se van venir a vestir a s'imprenta. Sí, això ho he sentit. Se van venir a vestir s'imprenta a casa meus padrins. Per tant, jo he segut... Bueno, jo no. Ells han segut a la taula on nosaltres dinàvem el diumenge. Han anat en el banyo on nosaltres anàvem en el banyo. Han segut en el sofà on nosaltres miràvem la tele. Per tant, jo sempre amb aquest grup he tingut un feeling perquè
tot aquell estiu me vaig dedicar a escoltar les seves cançons. I tothom me diu, Mocedades és molt antic per la banda sonora de la teva vida, però va ser la meva banda sonora de quan jo tenia 7 anys. Jo tenia la meva figureta de mona, animalets, les mones de Pasco. Sí. Però jo feia col·lecció. I jo, amb aquestes figuretes, muntava musicals en les cançons de Mocedades. I me sap molt de greu perquè el padrí me va voler fer fotos i quan vam anar a revelar no va tenir cap rete. I me sap molt de greu no tenir fotos amb el consorci. Perquè ara podria dir, mira, jo ja els coneixia quan tenia 7 anys. Per tant, ja surt aquesta idea de Mocedades i jo com que me sabia el seu repertori de memòria, perquè si tu me dius quina cançó està, sé que eres tu, per exemple, el número 6 d'aquest CD que teníem. I sé tot. I jo ja sabia totes les cançons que jo volia posar en el musical. Vaig fer un llistat de les que volia i a partir d'aquell llistat vaig fer una història inspirant-me en aquestes cançons. Que cantant secretària, pues ha d'haver una secretària. La llamaven loca, pues una persona que estigui un poc loca. Jo què sé, has perdut tu tren, pues una persona que cerqui una cosa i no la trobi. I vaig fer una història. Dia 13, això era dia 10 de gener. Dia 13 de gener escric a Marga Pocoví, Marga, he acabat el musical. Uau. Perquè, com passa quan no tens inspiració, que per molt que escriguis no surt, quan tens inspiració no te pots aturar d'escriure. Aquests dies quasi n'hi vaig dormir, però ara tinc aquesta idea. Inclús quan era dins el llit, ara això, pues me tornava a aixecar i tornava a escriure. És el moment, l'has d'agafar-s'hi. I posem... Bueno, ara tenim el musical. Tenim Mocedades, tenim la trama... Exacte. I ara, qui és la gent que representa què? És a dir, havia de sortir na Marga, òbviament. No li podria dir Tomàs com a Nàtia. A més, que hem fet molt bona feina conjunta. I en el musical... podem dir que és un musical perquè hi ha cançons, òbviament, perquè hi ha molta música, i és gairebé com un concert en escena. Tenim molt clar que la música havia de ser lo primordial, però a part d'això després hi ha actors que conten la història que jo he escrit. És a dir, va una història i aquestes cançons són com els records. Sí que també un element principal d'aquesta obra és la ràdio. És els records que quan nosaltres escoltam una cançó per la ràdio, sigui quina sigui la seva època, recordam. Tu, per exemple, si ara sonàs Yo quiero bailar de la Soria Selena, tot d'una tu te'n vas en aquell estiu. Que teníem aquell discurs de Caribe Meets. I això és... Jo quiero bailar, jo el recordo molt, la festa Pansa Roja que fem, que hi havia a Campos. Per tant, hi ha aquesta teoria de que quan escoltes una cançó, també se toca molt el tema de les persones amb Alzheimer, que quan sona una cançó, tu recordes aquella cançó. Per tant, la música és un element molt important en aquest musical. És música en directe? No. La veu sí, però. La veu sí, òbviament sí, però són pistes. Són pistes. Una bona història. Sí. D'una hora i mitja. Sí, i jo sempre havia fet comèdies, per cap i a la fi el que fem en trenc, volíem fugir molt... Encara s'ha parat de moda fer tragèdies i episodis molt tristos de la nostra història, que sempre arribam a anar allà mateix i la gent vol anar a riure. Però aquesta vegada, els que han llegit el guió diuen que han de repartir paquets de clinets. Sí? I a part de Campos, dia 2, 3 i 4 de maig, podria haver qualque tipus de gira a cap Està començat en les negociacions de pobles veïnats, encara no pot dir res. De pobles veïnats? Però jo crec, sí. I crec que... Vamos, pobles veïnats pot ser Porreres, perquè pot ser Porreres, si no mos convida. I Felanitx tampoc. Santanyí, Ventura sí. Santanyí, Ventura sí.
Sí, a Santanyí hi hem anat altres vegades. Vam anar a fer Conills de la Sala i vam fer a Tot de City, que va ser una que vam fer que anava de cucues i Setmana Santa, va ser molt xula aquesta. Aquesta no, a Cago Negre. Aquesta no la tenim a YouTube, però un dia la penjarem. I Està de molt mort, bé. perdona, si és de Setmana Santa, tu saps que jo la vull. T'agrada la setmana. I bé, això, i de participen són 9 artistes. Hi ha la Marga Pocoví, en Bial Tous, Dos? en Paco Almodóvar, la Bàrbara Andreu, en Luis Correas, com perquè no m'ho vull deixar cap? Antoni Coll Antoni Coll. Saludo, Antoni Coll. i na Paula Vidal. Na Paula Vidal té 14 anys, va anar a Idol Kids de Cas Fidebé. La seva família també és molt coneguda. I els actors hi ha na Peloni Serra, que és una actriu de renom, que ara ha estrenat aquest mes en el teatre principal, ha fet Esbarats, i en David Pérez. En David Pérez també és un jove de Campos, bé, viu a la colònia, que sempre han participat en tot el que han fet en Trenc. Per tant, jo volia com aquest equilibri, gent de Campos, perquè Trenc mai ha de perdre l'essència de que som, de que els trencers de Campos, encara que tothom me'l vulgui prendre. Per tant, Trenc Espectacle també és de Campos, però també me'l volem obrir a altres persones. Segur que no és de les Salines, estrany. No, Ah. ni les covetes de Porreres. No, això sí que no. Molt bona aquesta. Bueno, si vol dir res més referent en aquest musical, bueno, jo sí el que vull dir és que aneu a veure Eres tu, 2, 3 i 4 de maig, en el Teatre Escènic de Campos. Entrau en el Google, Teatre Escènic de Campos, allà trobareu totes les entrades, i si no sabeu entrar, si teniu cap dubte, gentdepoble@gmail.com, aquí també tindran les respostes, els demanaven a Miquel, i ell m'ho contesta. Cap tipus de problema. Jo he vos contaria tot, però és que no puc fer spoilers. Sí que pot dir que va un poc, la trama. Jo m'agrada molt agafar com a referències. I tots els personatges d'aquest musical tenen per noms dels components de Mocedades. Hi ha la Maya, hi ha la Madre Estíbaliz, hi ha en Sergio, en Iñaki, en Roberto, ni Zaskun, ni Doya. I també, jo no sé si tu te'n recordaràs, jo no era nat, jo faltava 20 anys per néixer. L'any 73, Ara sí que... Mocedades va en el Festival d'Eurovisió. Jo és que som un eurofan. Jo no. Jo sí. Tu no. Jo enguany, de fet, me'n vaig a Basilea a veure una Melody dia 7 de maig. Això volia dir, No volia dir això. Jo volia dir que Eres tu va ser la cançó de l'any 73, del grup Mocedades, per tant, tota l'escenografia, de fet, la cartelleria, si veus el cartell, està fet en els colors dels vestits de na Maya i Nizasco en Eurovisió. Uau. Tot està en verd, en rosa i en lila, perquè na Maya du aquí un buquet de flors liles. Per tant, tota l'escenografia està basada en aquests colors. Per tant, agafa referències dels noms, referències dels colors i altres referències que, per exemple, la xerra que hi ha a la clínica del Consorcio. I coses d'aquestes com a guinyos que ara són friqui d'això, jo ho hauré d'explicar, hauré de fer un reel perquè si em digui, sí, és que és vera, aquí anaven de verd i aquí na Maya sempre va de verd. A vegades has d'explicar, però després hi ha gent que agafa aquests petits detalls i els agraeix. És que mos hem fixat que sempre anaven de verd. No ho sé per què na Maya també anava de verd a Eurovisió. Sí. I és a dir, has de jugar un poc en tots els públics, perquè hi ha gent més curiosa i gent que no tant. Sí, és que a vegades te fixes en unes coses raríssimes. Mira, sap, de fet, que no fa gaire que vaig anar a veure un concert i me vaig fixar en que Estado de Ánimo, per cert, de Tributo Canto del Loco, de Madrid, també, per cert, i em vaig fixar que damunt l'amplificador de guitarra hi havia un
Funko d'en Yodas, d'això de Star Wars. Vaig dir, hòstia, però això... Bueno, que li molen els Funkos en el final, tot allà damunt. Vamos, no res més, però te fixes... Són a lo millor, detalls. Sí, en coses que no tenen res que veure, per exemple, amb allò, però són aquests petits detalls que hi fan. Per exemple, no sé si saps, tu te'n recordes d'un Willy Fogg. Sí, hombre. Saps qui va fer la sintonia de Willy Fogg? No sé qui va. Mocedades. Mocedades? Per tant, estic intentant ficar Willy Fogg per qualque moment i no sé on he de ficar un Willy Fogg, però jo vull que surti Willy Fogg. Però si queden els roig, eh? Bé, però ho ficarem. Ho ficarem. Però això pot ser com un spoiler, idò. O la gent que cerqui a on hi ha un Willy Fogg. Sí, Perquè la trama és molt fàcil. Anar a Maya està a una residència, un jardí, i està contant la seva història en el cuidador. En un cuidador que té. I hi ha una teoria que diu que les persones mos enamoram 3 vegades a la nostra vida. Un amor de joventut, un amor intens i un amor incondicional. Per tant, demà el que farà és relatar els seus 3 amors. Amb música de Mocedades. Uau. I jo dic a tothom, no és una comèdia, sortireu plorant. I em diu, per què? Perquè les cançons de Mocedades són tristes. Un li diu, tómame o déjame. No pots riure. Si un te diu, tómame o déjame, tu tens un bon problema. O amor de hombre. O secretaria, solo fui tu secretaria. Uau. Despecho. O de llamaban loca. Quantes cançons? Bueno, perquè hi hagi moltes cançons i no durin massa, el que han fet és un parell de popurris. Que en 2 minuts te puguin sonar 5 cançons. Jo tinc moltes referències de musicals, per exemple, musicals que tenen aquesta dinàmica, poden ser Hoy no me puedo levantar, que està agafat de cançons de Mecano, Mamma Mia, Dabba, We Will Rock You, que és de Queen, i després hi ha altres musicals que no crees una història en cançons inèdites. Però jo ho he fet d'aquest estil, tipo Hoy no me puedo levantar, en vez d'agafar Mecano i agafar Mocedades. Un de molt bon musical va ser Quisiera Ser, que era cançó del Dúo Dinámico, que aquest també se van venir a vestir s'impremta. Per tant, si el Dúo Dinámico tenia un musical i va venir s'impremta, el Consorcio, bueno, Mocedades, també tenia un musical. Pues molt bé, esperen que volgai... Molt bé. 2, Moltes 3 gràcies. i 4 de maig, que ja queda res. Queda res? Se poden comprar les entrades? Sí. Ja se poden sí. comprar. 5 queda Ai, cap. doncs ja ho sabeu. Esperen que sí. 5 queden. 5, tot d'una cap en el senyor Google, Teatre Escènic de Campos a comprar les entrades. Tot d'una. I... Jo te vull dir una cosa, tu no la doncs. compris. Jo no la compro. Tu estàs convidat a Jo estic- la premissa. Sí. És a dir, tu vine dia 2 de maig, ja saps que dia 2 de maig Dia és un 2 de maig, molt important. allà seré, Dia 2 de maig ja Tu? seré, encetar-te. Encetat, no. No te diré res perquè sé que estaràs molt nerviós. No te diré res perquè sé que estaràs molt nerviós. Saps quins missatges sempre rep el dia d'una estrena? No. Per exemple, 10 minuts antes d'estrena. Bueno, tot és de matí, però 10 minuts antes. Miquel, saps si queden entrades? I no hi ha res que me faci més ràbia que una cosa que hem promocionat durant 2 mesos. Igual que la gala del càncer. El dia de les gales del càncer puc estar tot el temps en el WhatsApp responent si queden entrades o no. Per això, que la comprin ja. Comprau les entrades i 10 minuts antes no envieu WhatsApps ni que em posa Instagrams molt a nerviós. en Miquel, que li posa molt Jo nerviós. que penso que au, una altra, au, han tingut 2 mesos i esperen el darrer tren. Bueno, ojalà que tingueu ple cada dia, Moltes perquè gràcies. la És veritat, important perquè la feinada que du... la gent, sobretot, la gent que se dedica professional, jo vos dic, no tots som amateurs, ho intentem fer-ho tot lo professional que puguem, però al cap i al fi jo no ho som. Sí que hi ha elements de l'equip que són professionals, na Poloni, na Margan Luis, el tècnic de so, però jo no ho som. Jo és la primera obra que dirigesc. Ja no sé què volia dir. Que ho feia molt bé.
que vengueu, no sé. que perquè no sou professionals, Ara m'he quedat en blanc. no, perquè no sou, tu deies que ho feis el millor Ah, possible. no, ja ho sé. Que aquest sector, és a dir, moltes de musicals que no tenen assumpció per promocionar-se, sobretot perquè nosaltres, per exemple, quan anem a Madrid, veiem la Gran Via, el Rei León, Mamma Mia, però també hi ha molt de petits teatres, de companyies petites, que les obres poden ser inclús millor que una gran producció i que hi ha almenys un parell de files venudes. Per tant, donar suport un poc a les arts escèniques és molt important. I pot passar a Madrid i pot passar a Palma. Molt bé. Una pregunta que tenc jo, ja relacionat... Una gran producció com El Rei León, per exemple, que tothom coneix, de Madrid, se pot dur talment així com se representa a Madrid, mateixos actors, mateix tot aquí a Mallorca? Has de comptar amb un auditorium, amb un teatre que tingui les infraestructures necessàries. Jo crec que tant l'auditorium com el teatre principal, que, per exemple, el teatre principal se dedica molt més a òpera. Hi ha òperes que tenen una escenografia que és brutal. Per exemple, vaig veure Desbarat... Bé, no era una òpera, era un teatre d'Esbarats, s'ha fet el mes de març, i l'escenografia era talment d'un musical, coses que baixaven, que pujaven, i tampoc... Crec que no estem acostumats a veure-ho aquí. Però jo crec que sí. És que El que tampoc falta bé. que a Madrid, per exemple, és un... per exemple, la Fira de Fitur, Sí? què hi ha a l'estand de Madrid? Musicals. Els musicals. I, per exemple, l'estand de les Illes Balears no promociona els musicals, però pots promocionar a la playa, a la muntanya, a la gastronomia, però, per exemple, a Madrid se promociona com una capital de musicals. Per tant, hi va gent de per tot. La gent, és a dir, Mallorca, és el públic que hi ha a Mallorca. Un d'Astúries no vendrà a Mallorca a veure el Rei León. Va a Madrid o va a Barcelona. A Barcelona també hi ha molts de musicals. I una pregunta. Tu quan creus que s'acabarà el Rei León a Madrid? El Rei León, si no vaig equivocat, va començar el 2012, per mi. Per mi el 2012. I és una obra que el que té bo és que té aquesta vessant infantil i, clar, nens sempre se reciclen. És a dir, els nens que poguessin anar a veure fa 10 anys, bé, ara diré una barbaritat, però poden anar tots els seus fills, però no només tenien 10 anys. Però és vera que pots enganxar moltes generacions. Hi ha molta gent que se dedica a espectacles infantils perquè sempre pots estar en marxa. I els nens, sempre hi ha nens per entretenir. En canvi, Aladdin L'has se diu vista? que acaba dia 20 de juliol d'aquest any. Bé, és vera que el Rei León té una fama que no tenen altres. Tu dius, he vist el Rei León, he vist Aladdin. És a dir, tot va en consonància amb la importància que li dona Disney. Si estàs a l'altra banda de Segre, tampoc, no? Ja, i et diré una cosa, jo, per exemple, quan vivia a Madrid, la primera setmana, passejava per Gran Via, estava cercant Primark, perquè vaig passar 10 vegades no vaig veure Primark, anava per altres, no sé. I em vaig trobar una cola molt llarga davant un teatre, fent Don Juan Tenorio. I jo vaig demanar què passa, i diu, no, és que avui és un ensaig general i estan convidant el públic. I jo pas d'anar a comprar calcetins a Primark, jo me fic a Juan Tenorio. I va durar molt poc. Va estar com a 4 mesos només. És a dir, la història de Don Juan no va atreure. No va atreure perquè no era un musical famós. Va ser molt, i va ser dels millors que jo he anat. I inclús millor que el Rei León. Amb quin musical te quedes?
Jo me quedaria en el primer musical que vaig veure a la meva vida, que jo feia 6 de primari. Jo tenia 11 anys i vàrem anar a veure Cats. Cats. Amb mon pare i mon mare i el meu germà. I vaig flipar. I no sé si era perquè va ser el primer, però és que crec que no n'he vist d'altre millor. O perquè jo també era molt petit i me va impactar. Però Cats és molt bo. És de Andrew Lloyd Webber, és del mateix compositor de Jesucristo Superstar, Evita, Fantasma de l'Òpera. Fantasma de l'Òpera l'he vist a Londres. Quants musicals has vist al llarg de la teva vida? Jo crec que una trentena. Wow. Una trentena. Sí, perquè m'agrada molt. I de cada un agafa una idea. Això, entre Londres, Madrid, Barcelona Sí. I Palma. i Palma. Sí, hi havia una temporada que molts d'aquests musicals que fan gira venien a l'auditorium. A l'auditorium jo he vist Gris, Hoy no me puedo levantar, Jesucristo Superstar i Llamó, que va ser aquell musical de tot meu penya, també va ser molt bo aquest. I sí, sempre que tinc oportunitat vaig a veure un musical. De Mallorca. Professional o no? Amb quin actor o actriu te quedes? Mallorquí. De Mallorca, sí, de Mallorca, d'aquí. Mira, jo com que fa mesos, bé, més unes setmanes, que va venir en Toni Coll i em va deixar molt bé. Jo vull dir que en Toni Coll, encara que no sigui professional, ell té molta sort. Ell a vegades quan jo li preparo un guió per presentar, perquè ell és el nostre presentador estrella, me fa passar pena perquè no sé per on me'n vestirà. Ell té aquesta gràcia, aquesta soltura, que el pot ballar damunt d'un escenari i encara que no s'hagi mirat res, però jo a vegades el rei, perquè t'he escrit un guió i no t'has mirat res. Sempre surt. I jo crec que aquesta capacitat d'improvisació és important. Per tant, jo el vaig convidar a participar a part. Perquè també vull contar una història amb Antoni. Sí. El dia de Sant Julià, que és el dia previ que me telefona, no puc oir, Antoni estava en el mercadet de Sant Julià i me diu: Miquel, tinc ganes de que m'escriguis qualque cosa perquè ara els eventos aquest mes no tenen tanta feina com en l'estiu i volia fer qualque cosa. Dic, t'has de posar la cola, primer ara m'agrada poc oir. I vaig dir, bé, si vol participar, però vos puc fer tot junt? I dic, sí, aventura sí. L'endemà m'escriu una poc oir, dic, Antoni, ja tenim projecte, hi ha un paper per tu. Sí, li faig un paper per ell. Això era un poc el que m'has demanat si escrivia papers pels actors. Per tant, era un paper d'un empresari. Està fet per Antoni Coll. Però després ell em va dir que tenia al·lèrgia i que no està en 100% per fer un paper d'aquestes característiques. Vaig dir, cap problema. Com que jo vull que sortis en aquest musical, aquest que fem ara, te crearé un altre personatge. I gràcies a aquest canvi existeix el que t'he dit d'aquest homenatge a la ràdio. Ell farà de locutor. El locutor A cal. la ràdio. Això m'agrada. I de ja ho sabeu? Dia 2, dia 3 i dia 4 de maig, Teatre Escènic de Camp. Potser voleu veure totes aquestes cançons amb aquesta gent que de veritat després en sentiran espectacle i voldreu tornar. Seguríssim, perquè ho feim molt bé. Saps que diu sempre la baldesa, en Xisca? Què diu? Diu que quan feim una cosa, l'endemà la gent diu, ai, si ho hagués sabut. I quan tu has passat 10 vegades per el mateix carrer, i no ho tornareu a fer. Ai, és que jo aquest dia no vaig venir perquè tenia un sopar. Sempre hi ha gent que té sopars. Sí, Ja, venia un sosco de sopar,
veniu primer a veure el teatre i després aneu a sopar. Però això també em fa ràbia, que quan has fet una cosa després te diuen ai, no ho tornareu a fer. És que jo no vaig venir perquè no vaig venir. Però si després, per això està a la gira, si vol Tens anar raó, a qualsevol poble d'aquest que comença a aparèixer, O per P. o per P, de Porreres, les Salines, l'Esponja, pot estar bé, un s'Esponja, o no? I l'Auditori de Porregar mirarem si ho poden fer Una de sala vam anar fins i tot a la plaça de toros del Cudi. Uau. Vam anar a Sant Eugeni, a Sencelles, a l'Alqueria Blanca, Toma. A on voldries que se representàs? a Madrid. Ira, La molt Gran bona, Via. eh? No, molt bona. Convidarien a Carmena, supos. Ui, Carmena. I na Paloma. I na Paloma. Convidaria. Na Paloma tenim molt... De fet, na Paloma i dues companyes meves, jo dic que van ser com unes mares, però jo era molt jove i un poc em van acollir. Que a vegades jo he dit, és a dir, el gust que vaig passar de fer les pràctiques a Madrid, per exemple, no els vaig passar fent les pràctiques de la carrera a Barcelona. Vaig fer les pràctiques a una productora de televisió. I clar, allà era becari. Sí. I a Madrid me vaig sentir un company més. Un mes. I de fet, l'any passat, per setembre, no, l'altre, vam venir 3 a Campos. Va venir a Paloma, i van venir na Maite i na Manuela, no na Carmena, una altra Manuela, i perquè tant que els havia xerrat de Campos, havien de venir. Van disfrutar. Vam estar 3 dies per aquí, unes vacances, sí. Molt de vares dur, les ràpides, les coletes... Pues van fer tot el que jo mostraria. És a dir, van fer Campos, n'hi ha que diuen que Campos no té res. Però Campos, quan te fiques dins l'església, és tan guapa com qualsevol catedral. I és veritat, nosaltres Ventura no donem aquest valor que té la nostra església. Perquè anem a funerals, sí, anem a funerals, a comunions, n'hi ha misses diumenges, i no donem la importància. Pues aquelles al·lotes van dir, però esto què és? No, en la catedral de la part forana. Per tant, vam fer una volta per Campos, vam anar a Sant Blai, vam anar a fer una volta en barca per veure el trenc. El trenc. Després va resultar que se feia la nit de l'Art de Palma, vam aprofitar, vam veure ja Palma amb un d'altres ulls, la llonja, totes... Vam entrar al Parlament, per mi. Molt bé. A vegades no sabem que hem de mostrar i hem de mostrar les coses quotidianes, perquè per l'altra gent és especial. Nosaltres que ho veiem cada dia. I després van disfrutar de comer frito i ensaïmades i sobrassades i se'n van anar. Tornaran. Jo dic, de tornar. Els vaig dir, tornar per eres tu. Comenci el duen a Madrid. Sí. Comenci... Elles podien ser el fil. Podien ser el fil. Bueno, Miquel, una pregunteta ràpida que també ara m'acostumo a fer. On t'aniries de viatge ara mateix? Ara. On podem anar 15 dies? On podem anar? Madrid. A Madrid? A Madrid sempre és una aposta segura. Jo intento anar-hi cada mig any, si puc. Uau. És allà I del com? primer... De Madrid si hi vas cada mig any? Perquè ja saps on donen el menjar bo, ja saps... és a dir, jo té molts amics a Madrid. Tant del màster, com gent de Mallorca que viu a Madrid, una de les meves millors amigues viu a Madrid i ve poquíssim aquí. Les palomes, que no ja es diuen les palomes. De fet, un dia hi vam anar per feina en la bellesa, en Xisco Porquer, i vam anar a dinar les palomes. Molt bé. Sí, és com una segona casa, hi ha molt de moments, molt de llocs clau. Per exemple, jo vivia en el Retiro, i cada dia per anar a Cibeles era travessar el parque. Jo sí tenia temps. Si m'aixecava tard agafava un bus que enrevoltava el parque. Però són molt de moments que te recorden una època molt guapa de la teva vida.
Y això que ja t'he dit, no vuelvas al sitio donde has sido feliz, pues jo a Madrid sí que intento tornar. Molt bé. Vinga, ara farem una cosa, t'hi dau un joquet de que m'agafaràs dues cartetes d'aquestes, te faré la pregunta i superbé. Ah, i una altra cosa que t'anava a dir, que és que t'he de regalar, que després se m'olvida, la bossa de que has passat per aquí de gent de poble, que la bossa queda pendent, lo de el protocol, per xerrar de protocol, Una masterclass de protocol. una masterclass. Aquesta bossa que és per tu, Moltes gràcies. després me firmaràs aquest pòster d'aquest tio tan xulo, tan guapo, i mos farem dues fotitos. Molt bé. I, ben, te llegiré aquesta, una... Ala, vinga, que m'agrada això. Què preferiries? Trobar una cartera amb 1 milió d'euros o un anell màgic que te transporta allà on tu vols? Más vale pájaro en mano que ciento volando. Jo som molt somiador, però és que €1.000.000 també te pot. Te pot dur Pot dur on vols. Si és real. Si me diguis, me pot dur a veure en el cel, a trobar-me amb altres persones, aventura, te canvi, però Millor. jo crec que sí, pots fer altres coses, pots anar A Madrid. a Madrid, però amb aquest €1.000.000 te'n pot dur altres persones a viatjar amb tu, i si anem a aventura només seria per tu. Sí. Jo que faig si dic vull anar a Singapur, i estic tot sol a Singapur. €1.000.000. €1.000.000? Comprar un Sí. apartamentet a la Gran Via. Com ho faré com un estudi. Com aquest que tens, que m'agrada molt. Sí, pot Com venir si quan és vulguis, Pot venir quan vulguis. M'agafes una altra? Vámonos, d'aquestes, molt bé. Si amb aquest €1.000.000 Així que ja el tenc, el millor. ja tens €1.000.000, haguessis de construir casa teva, però no quedassin ladrillos per construir una casa, i només tens coses comestibles per construir la casa. Amb quines coses comestibles les construiries? Amb una truita de ma mare. Amb una truita de ta mare, sòlida, dels estius. I des hiverns. Quan diu, no sé què he de fer per dinar, una truita. Són les millors. Una casa de truita. Si no sé què és a Palma, menjaré la columna. Truita. Jo sempre es diu que pum. Ja truita. I doncs, Miquel, moltíssimes A tu, Tòfol. de gràcies per venir. Te faré la pregunta que fem a tothom, després tu despedeixes el podcast així com vulguis. Vale? Jo, bueno, l'únic que he dit és que mos heu de seguir gent de Poble Podcast per conèixer aquestes coses. Trenca espectacle, amb Miquel, director de Eres tu, el musical 2, 3, 4 de maig en el Teatre Sànic de Campos. I després, gira, ja veurem, us haureu de seguir. I bueno, moltes gràcies, l'ho dit. I la pregunta que faig a tothom, i tu ja despedeixes el podcast, és, Miquel, a tu com t'agradaria que te recordassen? I mira cap aquí. Sí, sí, sí. És que això ho va fer en Toni Coll. Jo no sabia si era aquí amb jo. Em vaig estudiar l'entrevista d'en Toni Coll per veure. Que bonerines. Però tampoc me'n recordava de que li haguessis demanat això. Bé, jo senzillament m'agradaria que me recordassin per la passió en què faig les coses. No vull dir que les faci ni millor ni pitjor que els altres, però la faig així com som i ho faig amb tota la passió que puc treure de jo mateix. Per tant, si voleu veure un poc d'aquesta passió i me voleu recordar per una cosa guapa que hagi pogut fer dins la meva vida, eres tu, pues serà un bocinet de jo que el vull compartir amb tots vosaltres. Moltes gràcies i vos espero en el maig en el Teatre Escènic.